Hola, veus, l'Ajuntament de Lleida ha iniciat el procés participatiu perquè els ciutadans i ciutadanes puguin expressar les seves opinions per definir el futur de la Rambla Ferran, que es remodelarà pròximament. Sota el nom Quina Rambla Ferran volem, s'han organitzat diferents passejades per espais d'interès de la Rambla i s'han debatut les oportunitats que ofereix aquest espai tan emblemàtic de la ciutat. A la passejada d'avui han participat una setantena de veïns i veïnes i comerciants de la zona. L'objectiu d'aquesta activitat és una pluja d'idees per tal d'ajudar els tècnics que han de redactar el projecte de remodelació de la Rambla, doncs ajudar-los a conèixer quines són les inquietuds dels ciutadans i ciutadanes. En definitiva, és un projecte participatiu perquè entre tots els lleidatans definim quin ha de ser el futur de la nostra Rambla Ferran. Sempre s'ha dit que és un espai que queda molt esmorteït o que té poca llum, doncs bé, esperem que amb aquesta remodelació que està prevista s'aconsegueixi revitalitzar aquesta zona de la ciutat. I vosaltres, veus de Lleida, quina Rambla Ferran voleu? Esperem les vostres respostes. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.